No hi ha dret. És una vergonya. Com a votant de CiU estic indignadíssim amb el tripartit i he decidit solidaritzar-me amb en Mas. Ara mateix vaig a fer-me militant de Convergència. Ostres, l'Artur Mas. Impressionant, que sóc més guapo en persona. Duran, acompanya aquest senyor. Duran i Lleida, però vostè anava per ministre. Sí, ja ho veu, tot un democristià fent la feina d'un cambrer pakistanès. Però no em queixo pas. En Felip Puig i l'Oriol Pujol estan pringant a la cuina. Sí, però... Escolti. Molt bé, de primer tenim mongetes al perfum de notari i de segon estofat de DVD. L'estofat surt molt bé de preu perquè ens n'hem de menjar 1 milió. Sí, però, escolti, què passa? Duran! Què passa? A la cuina que han muntat una cassolada espontània. Però si no era ara les 8, collons. No em dius res, collons. Bé, per començar, gentilesa de la casa, aperitiu. Rollitos de zapatero. No hi ha res. Exactament, res de res. Què s'esperava? Bé, què collons vol menjar? Miri, jo no tinc diners. Nosaltres tampoc, per això hem obert el restaurant, per amortitzar el local. Des de que no estem al poder no veiem ni un duro. Doncs està força ple, no? Som figurants. Miri, jo he vingut per apuntar-me de militant de base, per ajudar el partit en el que calgui. Doncs Duran acompanyi la cuina a fregar plats amb en David Madí. I moltes gràcies. Visca Catalunya! Visca! Home, que no. Ei, Soler, Què? pots ajudar un moment? Sí. A veure, és possible que TV3 es gastin 600.000 euros en antidepressius? És possible, sí, però vostè d'on la tret? Del pressupost de TV3? És que me l'estic estudiant. I veig que... Mira, veus? No, 600.000 watts, diu aquí. I ADP no vol dir antidepressius, vol dir antenització de programes. Ho veu, Josep Lluís? És que no en tens ni idea. TV3 l'he de controlar jo, diguem-ne. Sí, home, jo l'he vist primer. Però, a veure, no facis un espectacle per veure qui controla què, que sembla que donin arguments a l'Artur Mas. Va, l'Artur Mas, diu. Ja veus, el gran Artur Mas. Saps què li diria jo a l'Artur Mas? Mira, a mi l'Artur Mas me la porta fluixa. Toni, ha arribat l'Artur Mas. Ah, perfecte. Home, què tal? Com estàs? Toni, Toni i companyia, vaja. Companyia, sí. Per dir-ho de bon rotllo, això de companyia. Home, Artur, què tal? M'alegro de veure. Ai, carai, quina sorpresa més agradable. Home, agradable, però també per agradable podíem haver governat junts. Esclar que sí. Ai, no, de cap manera. Oh, ara 4 anys a l'oposició, quina tocada de nassos, Home, 4 anys o menys, això ja es veurà, no? Perquè tal com van aquests... Ja està. Passar tot. La típica prepotència de Convergència. Au, va, Josep Lluís, anem. Escolta'm, Artur, toca'm, Fes-me una perdi. D'acord. Ja s'esperarà que li faci una pèrdua. Escolta'm, per cert, ara que estem aquí, aquest que m'imita, Sí. Li podries dir que no es posi tanta laca, perquè jo de laca no me n'he posat mai. Sí, home, que no se'n posa. Jo no, que no. I això com s'aguanta. Mai me n'he posat de laca. Va, la veritat. De debò. No m'ho crec. Despentina'm. Comprovem-ho. Ara mateix, aquí mateix. Sí, home, no. Comprovem. No goso. No, de veritat, insisteixo. Comprovem-ho. És que em fa vergonya. Despentina. Bueno, ho faig, Jo no puc donar ordres, perquè no sóc el president, però despentina. Vinga, així. Veus? Què? N'hi ha o no n'hi ha de laca? No hi hagis de No hi ha laca, ja t'ho deia, home. Increïble. Sí, és el primer cop que l'he vist despentinat, Oh, això tu, però la meva dona no. La meva dona m'hi veu més vegades. Ja m'ho imagino, sí. És bona senyal. Bueno, doncs res de laca, llavors, Home, res de laca, jo, escolta'm, ja que em traieu sempre tan presumit, doncs almenys traieu la laca, traieu-me despentina. Va, tema resolt, no es preocupi. Moltes gràcies, Gràcies i bona sort. Adéu-siau. Senyor Mas! Què? Que a partir d'ara res de laca. No m'emprenyes ara, que estic pensant en Catalunya.